Tenim avui aquí a Jordi García Sicart, psicòleg expert en psicologia d'emergències i vinculat al sistema d'emergències mèdiques de Catalunya i també a Metges Sense Fronteres. Molt bon dia. Hola, bon dia. Has vingut avui a la Universitat de Barcelona a impartir dues xerrades i explica'ns una mica quin és l'objectiu darrere les xerrades. Jo he vingut aquí a explicar una mica el que fem els psicòlegs d'emergències, que és utilitzar la paraula com a eina no només comunicativa, sinó de la nostra eina en les intervencions d'emergències. Llavors, la idea aquí era venir a explicar-vos què fem nosaltres davant de situacions de molta intensitat. Ens interessaria saber quins són els errors més freqüents de cara a la comunicació més enfocada a crisi o de males notícies. Bé, els errors de comunicació són bàsicament problemes d'actitud. És que la persona que tenim al davant és la persona que ha d'estar en el centre de la nostra intervenció, per tant, nosaltres potser, més que parlar, hem de saber escoltar. I a partir d'aquí poder establir algun tipus de recurs que li pugui servir. Quan tenim una situació de perill o una situació de molta por, la gent o fugim, o lluitem, o ens quedem paralitzats. Creus que perfils com periodistes, metges, haurien de tenir una certa formació al respecte de com enfrontar aquestes situacions? Molts metges encara estem lluny de que tota la classe mèdica es tregui aquesta por de sobre, no? I atengui millor a les persones, és a dir, que entenguin més les seves necessitats i tinguin menys por a l'hora de parlar tranquil·lament del que són les coses. Cada cop els metges són molt més sensibles, no?, a les necessitats dels pacients i cada cop els tenen molt més en compte. La persona se'n recorda no només del diagnòstic que li han donat, sinó de la manera que li han donat. Quines consideres que són les estratègies de comunicació més importants d'un psicòleg d'emergència? La cosa clau aquí és l'actitud que tu tens, de respecte, de prudència, de voler saber. En quant a comunicació, jo penso que l'eina més poderosa que tenim a l'hora d'atendre qualsevol tipus de persona és l'escolta activa. És fonamental de saber escoltar, saber què necessita la persona. Ens han comunicat que a la xerrada també fas una simulació de comunicació. I la idea és posar qualsevol persona que intenti fer de psicòleg, vull dir, de persona que va ajudar algú altre, atendre una necessitat d'algú que està desbordat. La idea és que hi ha una persona que té una necessitat imperiosa, però el que fa de psicòleg, o la persona que vol ajudar, té una altra persona que està molt afectada i aquesta és tan exigent que no li deixa intervenir amb l'altre. Com que de vegades en situacions que són una mica d'intensitat ens costa trobar el nostre focus i acabar de trobar el nostre objectiu. Era més mediàtic, si passa alguna cosa i els mitjans ho capten, com ho gestionen? Els mitjans tenen un codi de no fer publicitat de mètode utilitzat, de no donar cobertura a intents fallits, i això els mitjans en aquest país, almenys, ho tracten bastant bé. Què ens recomanes de tenir en compte en el tractament d'aquestes notícies? Com a qualsevol professional, posar la persona en el centre, però valgui la notícia per sobre l'efecte que pot tenir la persona. Malauradament, el que veiem també és que les xarxes va tot tan de pressa que això, per exemple, a nosaltres, la nostra feina, ens condiciona moltíssim a l'hora de treballar. Hi ha gent que en altres situacions els haguéssim dit veniu cap aquí que hem de parlar amb vostès i ara els hem dit tot per telèfon perquè per xarxes, si no, se n'assabentaran. És important la responsabilitat de cadascú, tenir clar per què s'expliquen les coses. El tema ètic va més enllà, a mi em sembla, de cadascú també, és un tema més social, però ser prudents i preguntar què necessiten les persones.